Acosta't al Cosca, les portes obertes de Jesuïtes Gràcia en format podcast. Capítol 5. Els eixos d'aprenentatge a l'escola intermèdia. Les competències bàsiques són l'eix del procés educatiu. El currículum orientat a l'adquisició de competències estableix que la finalitat de l'educació obligatòria és aconseguir que els nois adquireixin les eines necessàries per entendre el món i esdevinguin persones capaces d'intervenir activament i de forma crítica en la societat plural, diversa i en canvi continuat que ens ha tocat viure. Un currículum per competències significa ensenyar per aprendre i seguir aprenent al llarg de tota la vida. La idea de competència se sustenta en els diferents tipus de continguts, conceptuals, procedimentals i actitudinals, i està relacionada amb la capacitat d'activar o mobilitzar-los per fer front a situacions diverses i actuar-hi de forma eficaç. Treballar per projectes vol dir posar l'alumne al centre, fer que sigui el protagonista del seu aprenentatge. Rosa Maria Gaetgens, directora de l'etapa intermèdia de Jesuïtes Gràcia, Col·legi Cosca. D'aquesta manera, l'alumne aprèn fent amb el guiatge dels docents, aprenent de l'error, cooperant amb els companys, prenent decisions i reflexionant sobre el seu aprenentatge. Els projectes del nostre model són interdisciplinaris, és a dir, que combinen i connecten els continguts de diferents matèries. Són projectes basats en qüestions i problemes reals, amb reptes i productes finals que motiven l'alumne i que fan que es pregunti per què passen les coses. Dintre d'aquesta metodologia també s'integra el joc com una eina d'aprenentatge i de socialització i, evidentment, també de motivació. Dins de les competències personals, en aquest programa, fem èmfasi a la competència interpersonal i intrapersonal, per tal que els alumnes millorin les seves relacions, entre ells, amb la família, amb d'altres persones i puguin fer prevenció de possibles futurs problemes. Una part d'aquest programa es centra en ensenyar a pensar, en el desenvolupament d'habilitats cognitives. Per relacionar-se bé són necessàries capacitats i aquestes capacitats tothom les té, com a mínim en el seu estat embrionari. Per tant, hi ha possibilitat d'ensenyar als alumnes a desenvolupar-les. Mitjançant dinàmiques participatives, volem que els alumnes siguin capaços de resoldre els seus problemes d'una manera assertiva, és a dir, sense inhibicions ni agressivitat. Per fer el projecte, els alumnes treballen en equips per aprendre de forma cooperativa. Aquest aprenentatge cooperatiu assegura la responsabilitat individual de cada alumne amb la distribució de les tasques i rols que cadascú desenvoluparà en l'elaboració del projecte. Això provoca també que els alumnes coordinin esforços amb els seus companys per completar el treball. Les activitats que es proposen permeten el desenvolupament de diferents talents o habilitats amb les quals tots els alumnes poden trobar allò que se'ls dona bé i poden treballar per millorar aquella habilitat en la qual presenten dificultats. El que busquem amb aquest treball en equip és ajudar l'alumne perquè després, a nivell individual, tingui eines per tenir èxit a la vida i saber gestionar conflictes, tenir habilitats socials, saber dialogar, etc. L'escola ha d'estar oberta al món. Per fer-ho, optem per l'estudi de diferents llengües, anglès obligatori a tots els cursos i alemany i francès optatius a tota l'ESO. Preparem els exàmens oficials d'anglès, francès i alemany. A més, amb el programa AICLE estenem l'ús de l'anglès a d'altres assignatures. Paral·lelament, promovem la consciència de ciutadania europea amb el projecte European Citizenship i oferim intercanvis amb França, Alemanya, Regne Unit, Irlanda, Itàlia, Portugal o Holanda. Les llengües estan incorporades als projectes, però també tenen un espai específic per treballar diferents competències, com ara la comprensió lectora o l'expressió escrita. Seguint el nostre model educatiu, prioritzem l'ús comunicatiu de la llengua perquè l'aprenentatge sigui significatiu.
El nostre objectiu és formar persones integrals per a una societat diferent. Persones de mirada ampla, capaces de relacionar-se i d'entendre la diversitat de punts de vista i les diferents cultures. Persones que entenen que el món és casa seva i són capaces de predisposar-se a aprendre i a comunicar-se en diversos idiomes per dur a terme el seu propi projecte vital i professional. Per aquest motiu, els alumnes fan anglès com a primera llengua estrangera des de l'etapa infantil i a partir de 5è de primària s'inclouen projectes que són íntegrament en aquesta llengua i també s'inicien en el contacte amb una segona llengua estrangera. Acosta't al Cosca, les portes obertes de Jesuïtes Gràcia en format podcast. Pots obtenir més informació a la web cosca.fje.edu i també subscriure't a aquest canal a Google Podcast, Apple Podcast i Spotify.